Xisco Hernández, amb crosses, ha volgut visitar els seus companys durant l'entrenament del dematí i són malferit. Xisco té una triple lesió al genoll esquerre que no li permetrà tornar a jugar en tota la temporada. El futbolista cercarà aquests dies a Barcelona una nova opinió mèdica, però té decidit operar-se de tot, del lligament creuat, del menisc i del tendó afectats. I això significa estar fora dels terrenys de joc els pròxims 7 mesos.